Et nous... Bon, à couper, à recommencer. Emucio à place de Muyo al final de la feste de l'os 79. El ball Pierre Nouey s'entrebanca més d'un cop en presentar Charles Trenet. Este home a recommencer. És que el cantant és tot una estrella. Si bé va néixer a Narbona, és a Perpinyà on va viure part de la joventut que se li desperta la seva vocació artística. D'aquí li ve també el català, que parla a cops a la televisió. El català és una vraie langue, vous savez. Oui, oui. Com aquest petit curset a la famosa presentadora Danielle Gilbert en el programa Midi 30 de l'ORTF. Quan me ramène? Quan me ramène? Tout me tremble. Tout me tremble. Voilà, mais c'est parfait. La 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 la. En el seu repertori, si bé no consten cançons en català, les evocacions a la cultura catalana no manquen pas, com en aquesta composició inspirada en els aires de l'os, melodia tradicional de la festa de l'os de Prats de Molló. Tot un èxit al Vallespí. Tout marche mieux à la mairie, oh, s'ils avaient le même ours à Paris.